Com cada any, jo solia escriure una redacció als voltants de Sant Jordi per poder enviar els concursos literaris que es feien a Ràdio Catalunya. I vaig escriure en un, però em va ocupar moltes pàgines. I a la majoria de concursos, com que tenen unes pàgines límit, no els podia entregar perquè m'ocupava massa. Llavors va ser quan tenia 14 anys que vaig començar a escriure aquesta redacció per ampliar-la. Llavors vaig anar escrivint, no constantment, si més no quan podia o quan em venia de gust, fins que quan tenia 16 anys, al febrer, la vaig acabar. Els quaderns dels elements clàssics va de dos nois i dues noies, de continents diferents, d'edats diferents, cultures diferents i que no es coneixen entre ells, doncs que reben una mateixa carta, que els citen a l'Ayers Rock Austràlia per tal de poder preservar la supervivència de la humanitat. I llavors cadascun d'ells té una certa relació amb un dels elements clàssics, que són l'aire, l'aigua, el foc i la terra, però també amb un sentiment, que també es tracta en temes d'actualitat i com poder afrontar-los, com són el maltractament, el matrimoni forçat, la competició professional, l'anorèxia, doncs explica aquests problemes també i com superar-los i afrontar-los. Sí, a casa m'han dit que per poder continuar primer he d'acabar el segon de batxillerat i la selectivitat i després ja continuar, si m'hi de gust o si veig que pot tenir continuació. Alguns de la gent que ha llegit, algun tros diuen, veus això? Això és molt Xavier. Diuen que ja és com meu, que tampoc s'han emportat una sorpresa llegint-ho perquè ja sabien que seria més o menys el meu estil. Bueno, el meu estil potser és ser molt ordenat, perquè a mi m'agrada ser ordenat i llavors el llibre no és el típic de cada llibre que té capítols, sinó que el llibre està separat en 5 llibres, llavors cadascun d'aquests 5 llibres té quaderns, llavors a l'inici de cada quadern hi ha un prefaci, un pròleg i després a dins hi ha els capítols. Sí, jo vull estudiar enginyeria genètica en principi i tampoc soc d'aquelles persones que soc del científic i odio les lletres, perquè vaig triar més el científic perquè m'agrada més, no perquè no m'agraden les lletres, perquè de fet m'agraden les dues bandes. I bueno, m'agradaria ser enginyer genètic, però tenir sense cap problema afició a l'escriptura. Hi ha molts escriptors que no han estudiat lletres i es dediquen a escriure. I no sé, qui sap, potser ho tinc com a hobby, he començat d'aquesta manera, o més endavant, no sé. Els anys passen, el temps també transcorre. Ràpid o lent, tot desapareix a la nostra vista. Els dies passen igual que el temps, fins i tot quan sembla impossible. Fins i tot quan cada segon que marca la busca dels minuts fa mal, com quan el pols batega sota un murat. El temps no sempre és igual. Les hores, els minuts i els segons afortunats i que volen ser duradors transcorren més ràpid. Al revés, que les hores, els minuts i els segons desafortunats i que volen ser poc duradors transcorren més lentament. Ràpid o lent, el temps transcorre igual. He vist caure les fulles dels arbres, he vist nevar, he vist créixer les flors, he vist el sol radiant i calorós, tot any rere any. Segles, anys, mesos, setmanes, dies, hores, minuts, segons, el temps gira al voltant de la Terra. Tot depèn del temps, una paraula tan curta i que conté tantes històries.